La curva de solubilitat va ser el primer que vam tindre que fer per començar aquest treball. Així van ser els resultats que ens va donar en les plaques Petri que fèrem. Després farem la gràfica amb els resultats de la taula de dades. El creixement el farem amb les dades que ens va dir el professor i el resultat que vam obtindre va ser el d'aquesta foto. Amb aquest creixement volíem experimentar com eixiria un cristall amb manganat potàssic. En el cristall que anàvem a realitzar aprofitarem un experiment que fem a classe de clorofil·la. Així un altre cristall diferent amb colorant blau i aquest va ser el resultat. Aquesta idea va ser la millor que obtinguérem nugant una llavor d'un altre cristall a la tapadora del recipient. Les dues següents cristal·litzacions les van fer iguals amb diferents colorants, esta amb roig i esta amb verd.